una grata notícia. Des de Afamuro ens pegaven un toc i ens dient: ojo, que ahir van vindre a l'associació i des de Sant Gonereta mos han concedit, mos han donat 2.500 euros. De què són estos 2.500 euros? Bueno, pues recordem, fem un poquet de memòria, perquè així davant tinc un exemplar de què dinem. Ixa típica pregunta que fem dia a dia, no?, quan arribem a casa molts. Què dinem? Bueno, pues este és un llibre de receptes que a finals del 19, si sí, no m'enganye, a finals de 2019 es va presentar en el Copa, recorde, va ser allí en el Copa Cabana, i bueno, pues des diners que s'ha tret de la venda dels exemplars, 2.500 euros, Pere, heu destinat a, sí, a Famuro. Sí, va ser la decisió que van prendre quan es va publicar, o van decidir prendre, publicar aquest treball, que és un treball de molts anys, no?, i era la culminació, no?, d'un treball de molta gent que està ahí darrere. Uh-huh. I quan es van plantejar fer-lo, van dir que nosaltres com volíem donar-lo a alguna associació. I que millor que l'Alzheimer, no?, que està implantat i que tots coneixem, sí, algú, sí, o per desgràcia que... Uh-huh. Que ha fet ús de l'Alzheimer, no?, i mos va aparèixer una bona inversió i una ajuda, no?, que jo crec que a ells i a tots i a la societat en general pues es fa molta falta. I que fan un faenón, tot n'hi ha que dir-ho, sí, sí, que fan una labor enorme, sí, tots els anys, 365 dies a l'any, tots els dies de l'any, ja fa un grapa d'anys i van allà, estan ben assentats, creixent. Per desgràcia, bueno, pues el tema de l'Alzheimer pues està com està, aunque els últims dies teníem ahí notícies més positives al voltant de fàrmacs i de més, que, en fi, no és que puguen eliminar-ho, però per lo menos sí que es pot controlar, sí, un poc que és esta enfermedad, però des d'ací, pues a tota Famuro, pues un abraç enorme. Piles carregades perquè fan moltíssima falta, no sols en Muro, és Muro, sí, i comarca, sí, sí, Muro, i comarca. 2.500 euros de part de Sant Gonereta. I comentem-vos del llibre, què tal? Perquè jo veig ara mateix el llibre... així l'exemplar i veig que hi ha unes bajoques farcides que tenen un pintón per... que va què? Així, perfecte, perfecte. Està genial, vamos. Està molt bé. Ara, jo et dic una cosa, jo el que tinc no el tinc tan anava a dir net. No el tinc en tan bones condicions com el té Manu el d'ací davant. Ja l'has embrutat un poc. Ja l'ha embrutat un poquet. Te'l deixarem este en la ràdio perquè l'has senyes els de mi. Jo crec que jo me'n recorde quan me'l va portar, sí, Pere, pues el dia abans de la presentació em va dir: però escolta, vull que l'utilitzes i que el tatxes. A mi em va donar, sí, permís, o sea que... Sí, sí, és un llibret de cuina. Però això, claro, està, claro, tatxar-lo. I escrit també, o sea, com també es pot escriure. Sí, la part de darrere té un... Sí, també té panotes. Panotes i totes aquestes coses. Van voler fer un llibre que es poguera gastar en cuina, no? Un llibre que no fora... Bueno, a lujós, perquè és preciós, no? Però que no fora el típic llibre que es quedi en una estanteria. Correcte, sinó això és el que anava a dir. Que, no que en cuina es puga gastar, que siga còmode de gastar. Que no siga de mostro, que no siga per a fer bonico, sinó que l'utilitzem. Sí, sí, sí. I si fa falta escriure, s'escriu. Tipo llibreta, és correcte. Perfecte. És còmode. I, a més, n'hi ha receptes, pràcticament totes elles són... tradicionals de tota la vida. Sí. Vos dic algunes més fàcils i altres poc més complicades, sí, sí. Sobretot per a la gent que estem menys acostumats al tema cuina, però bueno, de tot n'hi ha. Sí, no, n'hi ha de tot. El que van voler fer va ser això, un recopilatori dels menjars típics, des de licors, dolços, a primers plats, de tot, n'hi ha de tot, des d'un bollit fins a dentilles, taretes, n'hi ha de tot. Taretes, menjars i dolcets. N'hi ha absolutament de tot, de la zona, de la terreta. Sí, sí, sí. De la terreta. N'hi ha de fora també, però que s'han assimilat així també. Sí, clar. Com a Fideuai. El nostre terreny, no? Particular. Bueno, doncs no sé si continua estant a la venda el llibre o no. En queden pocs exemplars. I si n'hi ha alguna mateixa que està escoltant-nos, que es posa en contacte directament amb vosaltres. Sí, sí, sí. Crec que en quedaran uns 40 de 500 que en van fer, en queden uns 40. Així que la gent que no s'encante. Suposo que esteu contents, no?, del tema de, una, fer el llibre, que en su dia seria alguna idea que teniu, que diu, podíem fer un llibre, sí, això, vamos, és una part molt important de l'associació. I el que no el puc aconseguir-lo, en la biblioteca n'han portat també tenim allí, si voleu consultar-los. O sigui, podem consultar allí, sí, no?, sí, en la Bíblia, i està Carmina, pregunteu i directament. I ara, més avant, pues, estem passant el PDF ja al PM.
en xarxes socials perquè pugueu descarregar-se. Quina modernor, no? Sí, és que... Això és tot lujo ja, el PDF i tot. Sí, és que les noves tecnologies han arribat per quedar-se. N'hi ha que acoplar-se. Sí, n'hi ha que acoplar-se. N'hi ha que modernitzar-se. Volíem esperar a que s'agotara el llibre en sí, ara quan s'agota. En físic, per poder penjar-ho, perquè també al ser un llibre solidari volíem que s'agotaren... Sí, tots els exemplars, que a la vista està que ha tingut un èxit. Jo crec que a l'estiu no arriba. Suposo que lo que bona queda, senyal, bona sí, senyal. El que queda l'última centoneta, i aquestes últimes unitats de què dinem, i bueno, pues anirà francament bé, per a tots, per l'associació i per a tots, perquè el que volem és que l'utilitzeu, i que no es perguen aquests platets, aquestes taretes, aquests plats, aquests primers plats, aquests postres, aquestes bebes, que no mos se perga mai. Dir una cosa, l'associació... jo no sé si és enguany o l'any que ve. Jo crec que és enguany quan esteu d'anir redó. Sí, és enguany. O sigui, que enguany celebreu 10. El 10 aniversari, sí. Això ha passat... A finals d'any, 10 anys de l'associació. 10 anys. Evidentment que està tot el tema de la pandèmia. A més, no sé si vos ha donat massa temps d'enjuntar-se, perquè, bueno, anteriorment sí que feu enjuntades de seguit i aneu a provar ja no sols així, sinó a banda de fer visites gastronòmiques, també culturals, i este any, pues, com tots, no? Pues... Sí, portem un any en stand-by i ara pareix que la cosa estiguen alçant un poc la mà i estiguen millor i a veure si podem ja les activitats i així ja, un poc de... En poder fer en l'assemblea, que la tenim pendent. Està pendent, claro. Com totes les associacions, suposo. És impossible, vamos. És impossible. Hasta la fecha ha sigut impossible enjuntar-se. Sí. Ara ja pareix que... Sí, poquet a poquet, per això estem ja preparant l'assemblea i a veure si en quan es puga es farà, perquè evidentment fins ara era impossible. Tenia que veure el tema virtual i això de... Però virtual és molt complicat, perquè no tota la gent té accés. No tots disponibilitat i... I quadrar un dia a tots i... Difícil. Complicat. Molt difícil. Però bueno, ho tindrem en breu, tindrem esta assemblea. S'ha pogut ajuntar o... Nosaltres estem en petit comitè, no? Sí, la junta estem sempre en contacte, també són quatre, no són molts. Mm. Bueno, la junta està, hem dit Pere com a president, Manu com a vicepresident, Sergi el tenim com a secretari i Coqui com a tesorer. Com a tesorer. Molt bé, els quatre de la junta directiva. Sí, i sí que s'han reunit, tampoc molt, fins farà pues, l'última volta que ens van obrir, tampoc. Mm-hmm. Però bueno, sempre pel mòbil hem estat xerrant i... i ara sí que confiem que puguen ja preparar en sèrio aquesta efemèride, que són 10 anys, que es diuen pronte, i que pareixia que no arribarien, que era una broma, però bueno, 10 anys ja estem ahí. Ja fa 10 anys de la creació de l'associació. Què teniu pensat fer-ho? Què vos agradaria fer per a celebrar aquesta efemèride? El primer, Manu, suposo que farem una bona junta en poder primer farem un enjuntar i a partir d'ahir pues, ja tenim pensat algun viatget i un acte més. Mm-hmm. Alguna presentació de llibre podem fer també. Ah, sí? També? També. Això està un poc en l'aire encara, però ho tenim. Una altra publicació ahí mig. No, està molt bé. No mos podeu avançar massa o què? Encara no. Però bueno, serà qüestió de l'associació, tipus com aquest llibre o no tindrà res a veure? Llibre no. Tema receptes no. No, és una altra història vinculant la cultura i la gastronomia, però una altra. Perquè encara està tot un... Clar, com ha vingut la pandèmia, està tot un poc en l'aire i estem treballant-ho ara i tampoc sabem si arribarà per este any, per l'altre... O per el pròxim. Sí, la presentació ja... Ja mos ho informarem. Però bueno, sí que tenim en ment un segon llibre. Mm. I això sí que ja es pot llançar. Un segon llibre no serà 100% de l'associació, perquè n'hi ha altres associacions per mig. Però estarà. Però sí. L'ha fet un membre de l'associació. Molt bé. Bueno, pues parlarem molt més d'esta novetat que ens presenta Sant Gonereta per al 10è aniversari, per als 10 anys. Què serà, en desembre? Quan es vau... Sí, va ser en octubre, no? En octubre va ser la reunió més informal. Sí. I pues, nosaltres sempre celebrem sempre l'aniversari, mm-hmm, de forma oficiosa o oficial,
per la fira de Tots Sants de Cosentaina. La fira de Cosentaina. Perquè sí, va ser ahir un poc... Sí, va ser l'enjunta en la fira gastronòmica que fan així. Sí, a Simbura, sí. Ahir ja va... Ahir ja va moure un poquet en un vermut, com no, i després ja en novembre... Pues ja va ser oficialitzar, podríem dir-ho així. Més oficial i més... Escolteu, és que en taula es fan i s'acorden moltes coses, eh? Sí, sí, s'arreglen moltíssimes... Moltes coses. I no sols de juerga i de festa. No. S'arreglen de coses sèries també. Que si coses sèries es feren discutint davant d'una taula i s'arreglarien moltes coses i no passarien coses que passen. Que prenguen exemple d'alguns, sí, sí. No? No diem noms. No, jo simplement... Ho he dit sempre, eh? Ho he dit sempre. Sí, sí. De cara a taula es veu tot molt millor. Sí, sí. I al final, com me sol dir també, parlant, s'entenem. Però hi ha que escoltar. No sols hi ha que parlar. I això va ser això, la fira... O sigui, la fira es va fer oficial d'una manera o altra, o per tant, en novembre tenim este dècim aniversari. Esperem poder celebrar-ho més o menys normal. Sí, jo crec que sí. Ja... Bueno, si veiem que el tema de la vacuna va com va... Ja vos han vacunat? A mi encara no. A mi tampoc. A mi la primera. A Manu sí, ja la primera, no? Bueno, avui mateix. Bueno, doncs ja ho tenim ahí. Tot bé? Sí, tot bé. O millor, perfecte. Millor encara. Nosaltres... Nos esperem un poquet. Sí, però no massa, eh? Que jo calculo... Coneixent la d'aquest Manu, coneixent la meva... Estem al caure. Estem al caure. Bueno, doncs el tema de la vacuna també ben important i quan tinguem novetats, no patiu, que ho informarem, per a que ho sapigueu i esperem ja tindre, pues, si pot ser, actes públics, que això ja estaria bé, aunque no siga en la normalitat que com era costum de fa un any i mig, però bueno, per lo menos algo és algo. Important, més qüestions. A banda del desè aniversari de l'associació, quan parlem de Sangonereta, i a partir d'ara, evidentment no podia ser, però ara que ja va escampar, on teniu la seu, recordem-ho, on està la seu, on s'enjunteu, per si n'hi ha algun interessat en dir, jo també vull formar part de l'associació, de la família Sangonereta. On tenim que anar? La seu la teníem un poc tancat perquè és el mestral i ha sigut l'últim en obrir, però allí mos podem trobar. Si no, divendres, dissabte, inclús algun diumenge. Algun diumenge, a l'hora del cafè, segur que algú de monatros està per allí també. O sigui que la seu continua en el mestral, sí, sí, sí. Que ara ja ho tenim obert, sí. Que ara ja està obert. Podeu acudir-ho bé fin de setmana, és quan vos encontraràs, sí. Sobretot divendres o dissabte, si no, pues, ho pregunteu allí, sereu un o més. Sí. Tema de la quota, que es paga, però si jo vull ser membre, que tinc que pagar a l'any? Pues un guany l'han baixat, veus? Sí, un guany a causa de... No tot puja. A causa de la pandèmia van decidir que, clar, evidentment no tots estaven en condicions i tampoc es podien realitzar moltes activitats, pues la van baixar. De 10 a 10 euros, sí. De 15 a 10, de 15 a 10 euros. Eren 15, ara són 10 euros, 10 euros a l'any. A l'any. Anuals. Sí. I ahir a què tinc dret? Perquè jo ara pague 10 euros i ahir, bueno, soc membre un o més de... Molts en sou? Molts socis, pues, aproximadament? Vam fer el recompte la setmana passada, uns 37, no arribem a 40, 37... A veure si en estàs pentoneta, anem a la quarantena, que estaria sí, bé. Sí, el dissabte se'n van apuntar dos. Molt bé, fenomenal. A veure si arribem a aixòs 40. I ahir a què tinc dret? Tota activitat que feu? O... Sí, totes les activitats a la fuera que fem anual, que a veure si la podem fer. Mm-hmm. A veure quan es puga fer. Fem una fuera a preu reduït, per això sí. Ahir l'associació posa una miqueta. Posa alguna cosa, sí. Claro. I ja, en fi, tota activitat que es fa, si ja, fem, ja vos mantenen informats. Si fem merchandising, camisetes i això, pues, ho solen tindre de també baix. També teniu camisetes i tot això, sí. I posem per veure en la fira de... Sí, també ens en queden poquetes, n'hi haurà que anar ja a per altra remesa, però sí, tenim bolis, camisetes, que és l'oficial que es posen quan anem per ahir, no? Sí, tenim una de mànega curta, una llarga. Existències ja crec que en queden poquetes. I saps quan fa soci, pues, tens dret, igual que el llibre, pues, el soci quan tenia llibre, pues, només pagava la part que anava a l'AFA, no la part de... No, tot íntegrament. Perquè cal recordar que són 10 euros del llibre, 5 dels quals són per pagar el muntatge i els altres 5 van íntegrament a l'AFA. Molt bé, AFA Muro. Bueno, pues, ja ho heu vist, 10 euros tenen la culpa, 10 euros a l'any, eh? I bueno, pues, tot el que facin vos van tindran informats, si aneu al vostre grup o del WhatsApp i de més, i ahir ja vos informaran. Estem en Facebook, ara estàvem parlant de fer un Instagram també, tenim pàgina web. Quina, o sigui, la web quina és? La...
la direcció de la web? Si cerques com Sangonereta t'apareix. Ah, t'apareix directament. Sí, és un WordPress d'estos. Val. Bueno, posem directament Sangonereta. Com Sangonereta i... en el Google i tix el Facebook. Bueno, el Facebook, tix la pàgina web i ara sí que estàvem parlant de fer-te un Instagram per arribar a la gent un pa més jove que gasta més Instagram. Oh, i tot això. Estava pensant jo, ara que estem en plena festa del llibre, que enguany també la cuina està... està present, no? Està present la cuina dins de conferències i de més. Està de moda, tot això del tema llibres, tema cuina, televisió, en fi, concursos i... No sé, sí, pareix que ja fa un munt de temps que la gastronomia va pegar. Nosaltres, que farà 4 o 5 anys, vam assistir ja a la presentació d'un llibre així, llibre, no? De cuina de la Mariola o algo així, dia. Sí, era el dia 11, crec que... No sé, Sergio me va a dir, però no recorde quin dia. La veritat és que s'ha fet un montó, està ahí, i en fi, a banda d'associacions, tant culturals com gastronòmiques, pues tenim també de tot. Bueno, pues recordem-ho, 2.500 euros a Afamuro, que estan supercontents, també hi ha que dir, que mos van dir, quan vagin, per favor, doneu-los de nou les gràcies. Pues claro que sí. I també donar les gràcies a la gent que col·labora venent-lo, les tendes que desinteressadament les diré. A veure, van tindre en venta en paper muro, van tindre llibres en venta en Carmina, en la papereria Sant Xís, en el bar de Cela, en el restaurant Copacabana, en el Pub Mestral i en el centre de dia, que també... també es van vendre. Bueno, doncs, a tots ells, gràcies per col·laborar en l'associació i per ajudar d'una manera o altra, una a Sangonereta i sobretot a Afamuro, que la meitat anava tot destinat a ells, 2.500 euros. Bueno, pues a Manu i a Pere, mil gràcies per vindre, per contar en la ràdio. Estem en contacte i quan tingueu tota la informació de l'aniversari, teniu portes obertes per a vindre, per a difundir tot allò que feu. Us sembla bé? Perfecte, moltes gràcies. Quedem així. Gràcies, Manu, gràcies, Pere. A vosaltres. A vosaltres.